Bon dia! Avui som a Vià i aprendrem els colors en català. Som-hi! Els arbres són verds. L'herba és verda. El meu color preferit és el verd. I les fulles són verdes. L'escultura és blanca. Les pedres són blanques. Avui el cel és blanc perquè els núvols són blancs. La serp és negra. El meu anorac és negre i els puntets són negres. Alerta perquè el color negre en masculí singular és acabat amb E. En femení singular és acabat amb A. I la forma del plural, tant per masculí com per femení, és negres. El contenidor és groc. Les ratlles són grogues. Els contenidors de plàstic també són grocs. I la casa és groga. El color marró només té singular i plural. La meva tira és marró i els seus cabells són marrons. Si barregem negre i blanc, surt gris. La pintura és grisa. Les dones són grises i els seus braços són grisos. El mar és blau. Les onades són blaves. Els meus texans són blaus. I la piscina és blava. Els colors que provenen d'una fruita, una flor, un objecte o un element de la natura només tenen una forma. Com per exemple, la flor és lila, les flors són rosa. També podeu afegir els adjectius clar i fosc darrere dels colors. Per exemple, aquest és un gris fosc. I aquest és un gris clar. Del color vermell també n'hi diem roig. El senyal és de color vermell. O el senyal és roig. La samarreta del noi és vermella. O la samarreta del noi és roja. Si fos en plural, seria els senyals són vermells o els senyals són rojos. Les samarretes són vermelles, les samarretes són roges. I fins aquí el vídeo d'avui. Escriviu-nos en els comentaris més frases amb colors. En la caixa de descripció, a sota del vídeo, trobareu la llista de tots els colors que hem dit i els enllaços de Facebook i Twitter. No oblideu clicar m'agrada. Fins al pròxim vídeo. Adeu! 1, 2, 3, ara ve un cotxe. La serp és negra. El meu anorac és negre. I ara ve un cotxe també de color negre.